Sabadell, que ha estat sempre un referent dins el panorama de la música en català, s'ha convertit també ara en bressol de molts artistes de renom de la música urbana del nostre país. El Zouk Sabadellenc, 31 Fam, Santa Salut i Flashy Ice Cream són alguns dels principals exponents d'aquest moviment que trenca barreres i creix com l'escuma. Cadascun amb el seu estil ha aconseguit crear una marca pròpia que els ha permès créixer i diferenciar-se de la resta. Els joves de la 31 Fam ho tenen molt clar. Són purs, diferents, lleials al seu estil i propulsors d'una nova era musical que està arribant a cada vegada més gent. Així es defineixen ells mateixos tot just ara que acaben de llançar el seu tercer àlbum Jet Lag. El grup sabadellenc s'ha consolidat com tot un fenomen de la música urbana en català. Els 6 membres del grup s'han posat al públic a la butxaca gràcies al seu estil que fusiona el trap, el reggaeton i el dancehall. Jet Lag és el seu treball més madur, un punt d'inflexió en la seva carrera amb cançons que parlen de com han canviat des del seu boom, fent una visió enrere des que van aconseguir l'èxit amb el seu debut ara fa 3 anys. La pandèmia els va obligar a cancel·lar la gira, però 31 Fam van aprofitar per composar, crear nous projectes i tenir un bon background de cançons. Com una situació que molt desconeguda, saps? Ningú s'ho esperava i, clar, només pensaven en els temes laborals de la gent normal, o sigui, que té feines normals i corrents, saps? O sigui, en el món de la cultura mai es va pensar, saps, realment què s'havia de fer. I jo crec que ara mateix s'està aconseguint, però molt poc a poc. Ara, ha passat un temps, han demostrat que no es van quedar de braços creuats. El dissabte 17 d'abril a la Sala Bars va ser el seu gran retorn a la ciutat de Barcelona, on van poder plasmar tot el treball que portaven fent durant el confinament. I el públic no els va fallar. El caliu i el clamor de la gent, que feia tant que els esperaven, van fer tornar 31 Fam per la Porta Gran. Malgrat tot, reconeixen que els hagués agradat poder fer un concert com els d'abans, sense les mesures ni les restriccions marcades per les autoritats. De verdad nos dimos cuenta que la cosa había cambiado, que la gente estaba sentada, que teníamos que plantear todo de otra manera y el bolo lo empezamos fatal. O sea, empezamos como cualquier otro bolo, gritando, saltando como si no pasara nada, pero en verdad, joder, que hay la mitad de gente que se tendría que haber, que la gente está sentada, que la gente no se puede levantar y pues fue como un golpe a la cara, decir, hay que cambiar las cosas, nos tenemos que adaptar. En poc més de 3 anys, aquest grup de joves ha creat una sonoritat pròpia. Això els ha portat a compartir escenari amb artistes com C. Tangana, tot un reconeixement al seu treball i dedicació. Més enllà de fer-se famosos, però 31 Fam té altres objectius, i no qualsevols. Vol apropar el català a la resta d'Espanya i que l'idioma no sigui una barrera. De referències en català n'hi havia poques, saps, d'Urbana abans. Hi havia la Peungeng i poc més. I jo crec que vam agafar la gent que en aquell moment no estava contenta amb l'idioma, en plan amb el trap que es feia en català, no estava contenta i van dir, necessitem alguna mica millor, saps? I jo crec que aquí és on vam aconseguir nosaltres el primer públic. Tota la gent aquesta que no estava acostumada a escoltar música urbana en català, la vam recollir i vam dir, estem aquí. Fa poc vam estar a Madrid, a la Sala Independence, i la veritat que ens vam quedar sorpresos perquè, no sé, la gent i tot va estar molt guai, la veritat. La gent que venia de Galícia, de Toledo, de llocs així, la veritat que ens va moblar molt. 31 Fam, les noves promeses, nens entre 20 i 19 anys que estan anant cap a dalt. Ho rebenten. Pum.